Bueno, molt bon dia a tothom i molt benvinguts. Molt breument, les paraules de presentació, director general Joan Pluma Gandera i el Carles Manxo, que és el director de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals. Molt ràpid, jo només volia agrair a tothom que estigueu aquí i sobretot agrair a l'IRCUM, a Arts Picta, a la Generalitat, a la Direcció General de Patrimoni, al Centre de Béns Mobles de Sant Cugat o de Vall d'Oreig, a la pròpia Universitat de Barcelona, que passi una cosa com aquesta, i en l'equip del Museu Nacional, per descomptat. Ens ha costat, ha sigut una mica complicat, però en canvi per mi és una notícia boníssima. Això ve tot d'una proposta del propi IRCUM, que volia fer unes xerrades, una discussió sobre Sant Climent. Sant Climent és una cosa, evidentment, d'una rellevància especial per l'art i pel patrimoni català i per aquest museu que custodia les pintures. I jo crec que el fet que es pugui fer una jornada com aquesta amb tota, diguem, amb totes les vessants que intervenen en processos com aquests, la pròpia Generalitat, insisteixo, el museu, la gent que fa recerca universitària, la gent que té responsabilitat sobre el territori, el propi territori, jo m'he deixat en el Joan Peralada de Vall d'Oreig, em sembla un èxit, i em sembla molt un primer pas. Ho hem parlat amb el Carlos, ho hem parlat amb la Milagros, amb el propi director general, d'una manera de treballar que ens pot donar molt bons resultats, perquè els grups de treball creuats com aquests poden funcionar molt bé. Aquestes jornades es produeixen just quan ja s'ha posat en marxa una intervenció en el propi territori, a Sant Climent, que si no m'equivoco, ara parlàvem aquí a la cafeteria, ja s'han retirat la pintura del Millet i ja s'estan mirant, doncs, les capes aquestes profundes amb un projecte que el Manel Rueda i els seus equips i amb la participació de molta gent estan tirant endavant, i per tant segur que n'haurem de fer unes altres, és a dir, que això jo crec que és un primer pas per tirar endavant, però jo volia agrair a tothom l'esforç que ha fet per fer-ho. Des del punt de vista del Museu Nacional és bastant senzill. Nosaltres, justament, això va com va, aquesta tarda presentem a la Junta de Museus el Pla Estratègic del Museu, que se'ns va aprovar pels òrgans de govern fa molt poc, i el presentarem a la premsa públicament a finals d'aquest mes. Un dels eixos estratègics del museu, que només en té quatre, es diu coneixement i recerca. Aquest museu vol recuperar, o si no recuperar, incrementar la centralitat que a un museu nacional se li suposa en termes de recerca, de coneixement, d'aportació de coneixement. I ho vol fer treballant amb sistema. El museu té experts, té coneixedors, té el patrimoni, però nosaltres no excloem absolutament ningú, al revés, necessitem de tothom, de la universitat, dels experts, dels de fora, dels de dintre, dels del país, dels internacionals, i la idea és generar un centre d'estudis en aquest museu. Tenim una biblioteca extraordinària, però hem de tenir alguna cosa més, un lloc que s'impliqui en l'ensenyament de postgrau i en els màsters, que s'impliqui en la recerca, que publiqui, que tingui una publicació de referència internacional en tema científic, i aquesta esperem treure-la ben aviat, i esperem treure-la en col·laboració amb algunes institucions de les que esteu aquí. I per tant, unes jornades com aquestes estem encantats de participar i d'acollir-les, i quan el Carles ens ho va dir i vam parlar amb la Generalitat, ha sigut molt senzill. Sant Climent és una icona, segurament, des del punt de vista de l'imaginari popular per aquest país, ho és des del punt de vista artístic i des del punt de vista de la col·lecció del museu, que voleu que us digui. És a dir, encara que no ho vulguem, quan en algun lloc surt el Museu Nacional, la foto que ens col·loquen és Sant Climent sempre. De manera que és un referent per nosaltres i ens sentim molt còmodes. Sé que demà els debats es faran a dintre Sant Climent mateix, que això encara entenc que té més gràcia, per tant podrem discutir sota la cosa, que encara em sembla millor. Agrair, per tant, a tothom això, esperar que funcioni molt bé, i insisteixo, ha de ser un primer model a millorar i a desenvolupar de treball transversal amb aquests temes, que al final l'important és que la recerca la divulguem, la fem pública, la fem coneixedor, que és el que els museus estem obligats. Així que gràcies a tothom. Carles, quan vulguis. Senyor Joan Pluma, senyor Pepe Serra, senyores i senyors, en primer lloc, permetin-me agrair la meravellosa resposta que han obtingut aquestes novenes jornades de cultures medievals. Resposta que fins i tot ha obligat a tancar la inscripció i malauradament deixar fora molta gent que hauria volgut assistir, el que, tenint en compte l'oferta cultural de Barcelona i que finalment hem de fer una part de les sessions al matí, doncs no deixa de ser un èxit que ens podem apuntar tots els organitzadors. És cert que, clar, es tracta de Sant Climent de Taüll, i això doncs són paraules majors. En segon lloc, haig d'agrair la bona acollida per part del senyor Serra i de la direcció del museu.
quan el mes d'octubre passat van fer la proposta i ràpidament van entendre, que això s'havia de fer conjuntament, que era una activitat que el museu havia d'assumir com a pròpia, i bé, el resultat és aquest, no? que estem començant a debatre, a parlar sobre Sant Climent de Taüll al propi Manà, que això és un luxe. En tercer lloc, vull agrair la bona disposició de tothom que intervindrà. Han vist el programa i han vist que jo diria que hi ha tothom que des dels diferents organismes, institucions, centres que tenen alguna cosa a veure amb Sant Climent de Taüll, han intervingut d'una manera o d'una altra en aquest monument, aquí o en el territori o des de la producció científica, etc. Segurament hi ha algun investigador que finalment no hi pot ser. Efectivament, era molt difícil concentrar en dues sessions, o millor dit, en una sessió, perquè la demà serà fonamentalment una taula rodona, doncs que pogués parlar estrictament tothom. Però, diguéssim, la voluntat, com també ha dit el senyor Serra, és que això sigui un punt de partida i per tant que no sigui l'última vegada que passi això. Com a representant de la universitat, que sóc en aquest cas, però haig de lamentar una absència que jo crec que és important i que explica algunes de les coses que passen en la recerca d'aquest país, i és l'absència del director general de recerca, que ha declinat la invitació que li vam fer, i que per nosaltres és important, perquè mentre tots els altres que no som universitat en aquesta sala depenem del Departament de Cultura, nosaltres com a universitat depenem del Departament de Recerca. I bé, suposo que ja el país actualment té moltes altres prioritats, i efectivament les intervencions i la recerca sobre el patrimoni doncs no fan que mori o sobrevisqui ningú, però bé, en tot cas, simplement ho deixo aquí. Lamentem aquesta absència. En darrer lloc, vull agrair la feina del personal del MNAC, especialment del Damià Martínez i la Norma Vélez, perquè si no hauria estat pràcticament impossible, lògicament, organitzar aquestes jornades. Dit això, una mica em toca sempre presentar què és l'Institut de Recerca en Cultures Medievals. L'Institut de Recerca en Cultures Medievals, l'IRCUM, de la Universitat de Barcelona, que m'honora dirigir, és segurament l'estructura de recerca en ciències humanes, o si ho prefereixen, seguint nomenclatures més modernes, ciències de la complexitat, dic que és l'estructura de recerca més potent del país. I pot semblar molt vehement que ho digui jo, que sóc el director, però crec que només puc definir així una estructura que compta amb prop de 70 doctors de la Universitat de Barcelona i uns quants altres doctors d'altres universitats del país i fins i tot de fora, 6 grups de recerca consolidats, un projecte europeu, 15 projectes del Ministeri, una quinzena, perdó, de projectes del Ministeri i un bon nombre d'investigadors en formació. Tots ells dedicats íntegrament a la recerca en l'àmbit de l'edat mitjana en totes les seves vessants, no només història de l'art o el patrimoni, sinó l'història, la filosofia, la filologia, etc. etc. Que l'únic recolzament de què disposi aquest institut de recerca sigui la Universitat de Barcelona només s'explica, crec, per la mena de país que tenim. Però com confio que aviat, donat que sembla ser, i jo m'ho crec, estem construint un país nou, doncs un país nou en què caldrà un esforç coordinat de tots, però sobretot coordinat, suposo que això voldria que fos l'oportunitat per fer les coses millor, superant una certa, i la major part dels que esteu aquí entendreu el neologisme, una certa puigicadafalquització que sovint encara caracteritza el nostre col·lectiu, el nostre col·lectiu entès com tots els que estem aquí dins i alguns dels qui no hi han pogut ser.
Existim oficialment des de fa 4 anys i ja hem assolit algunes fites importants, entre d'altres, una potent divulgació, una política de publicacions que es consolida ràpidament amb una col·lecció de recerca internacional que tot just acaba de presentar i de la qual tinc dos exemplars que després regalaré com acostumem a fer en els nostres companys de taula d'obertura de les jornades. I una revista que suma, una revista que ben aviat veurà la llum el mes de maig en català i anglès, electrònica, com han de ser les coses d'aquest tipus en aquest moment, també per estalviar calés, que són dels contribuents. Segurament la cosa que ens ha funcionat millor des del principi són les jornades de cultures medievals. Enguany les celebrem al Manac, l'any passat les van fer al monestir de Pedralbes amb un èxit equiparable d'assistència i també espero que, sé que serà així perquè el programa crec que és espectacular amb els debats que hi haurà. L'any anterior el van fer amb la Biblioteca de Catalunya per parlar dels hospitals i aprofito per fer una pausa publicitària. La setmana que ve organitzem un altre sarau d'aquests i en aquest cas per parlar dels hospitals medievals a Catalunya i a Europa. I per tant, si esteu interessats, doncs només cal que contacteu amb nosaltres. Aquestes jornades de cultures medievals tenen aquest format sovint. Convidem investigadors especialistes en l'àmbit que estem intentant analitzar sense cap prejudici, no em refereixo a prejudici personal, sinó temàtic, d'enfocament, de tal manera que la cosa sigui el més obert possible. I la intenció és que sempre estigui obert a tothom, de tal manera que acomplim també aquella altra funció que se'ns demana, que és transferir a la societat allò amb què gastem els diners que ens donen. La nostra proposta sobre Sant Climent només pretenia en aquest sentit una cosa aparentment tan senzilla com convocar al voltant d'una taula tothom qui d'una manera o una altra, ja ho he dit al principi, s'hagués ocupat d'aquest monument. I sens dubte ho hem aconseguit i sens dubte gràcies a la complicitat tant del museu com de la Direcció General de Patrimoni. Durant aquests 2 dies exposarem què hem fet amb Sant Climent de Taüll fins al moment. En discutirem i farem partíceps i còmplices de la discussió als assistents. Com que les jornades s'enregistren, com a mínim obtindrem un material de treball valuós. Ara bé, com també deia en Pepe Serra, la nostra ambició és una altra. Voldríem que reunions d'aquests tipus fossin tan habitual que esdevinguessin part del protocol d'actuació. Estem convençuts que només així, només fent-ho d'aquesta manera, posant de cara i no mantenint d'esquenes els diferents agents implicats en l'estudi, recerca, conservació i divulgació del patrimoni, aconseguirem construir un país conscient de la seva riquesa de i per als ciutadans. I permeteu-me que acabi recordant que fa poc més de 100 anys que gent com Josep Pijoan i Raimon Casellas van començar a establir materialment les bases sobre les quals edificar les infraestructures culturals que avui defineixen Catalunya. Penso que és la nostra obligació posar-ho tot per portar endavant aquell projecte, doncs no crec que tinguem menys capacitat que ells i seria un fracàs tenir menys entusiasme. Curiosament, també fa poc més de 100 anys que va ser descobert, entre cometes, el Crist de Sant Climent de Taüll. I em sembla cada vegada que el miro que em segueix mirant tan perplex com en la fotografia del mas que immortalitza el moment. Potser no entén perquè tota aquesta passió pel monument no havia permès encara una reunió com la que avui encetem. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Senyor Mancho, director Pepe Serra. Deia un crític musical la setmana passada, escrivia en un programa, que aquells que deien que Bach no es podia interpretar en d'altre lloc que no fossin les esglésies barroques alemanyes, sense perdre una part substancial d'allò que volia transmetre Bach, feia indiscutible que Bach es pogués veure, es pogués sentir en auditoris. I ell pujava l'exemple d'aquesta afirmació, entenent que era una afirmació que ell no compartia, dient seria com negar la possibilitat de gaudir de Taüll en el Manac i de que gaudir de Taüll de Sant Climent en el Manac fos percebut, fos impossible de percebre tot el que hi ha al darrere de Sant Climent, la pintura, l'edifici, les valls, el romànic. La veritat és que el comentari de Puertas em serveix per, en primer lloc, agrair
a l'IRCUM la bona disponibilitat de compartir aquestes jornades tant amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya com amb la Direcció General de Patrimoni, amb la Generalitat de Catalunya. Perquè em sembla que amb Sant Climent el que és segur és que això que avui arranca és un punt i seguit. Punt i seguit que tota actuació i que tota intervenció en un patrimoni de la singularitat en termes intrínsecs i en termes de país com Sant Climent de Taüll necessita, que és al marge i desproveït de les urgències, la mirada serena, pacífica, crítica, transparent d'aquells que reflexionen sobre el patrimoni en una lògica que hem lograt també trencar, que l'hem fet sortir d'un àmbit reclòs i hem començat a entendre que el coneixement en l'àmbit del patrimoni o es desenvolupa en xarxa o té dificultats de ser aprofundit. I en aquest sentit, demà hi ha una taula rodona que tindrem present des d'aquells que es vinculen a aquest patrimoni una raó de ser, fins i tot com a comunitat, la gent de la pròpia Vall d'Avui, fins als especialistes que esteu congregats aquí a reflexionar sobre el romànic i més concretament sobre un element de la cultura medieval catalana. Aquesta lògica de xarxa és la que també permet pensar que en el futur hem de ser capaços de reconèixer que aquest país, que ha tingut una evolució els últims 30 anys, ha sigut capaç de generar coneixement i de generar gestió en aspectes molt divers, cada vegada més vinculats, i que per tant les reunions que ens permetin fer aquesta anàlisi creuada són absolutament essencials. Ja no hi ha espais acotats que es troben en les publicacions, en les lectures, en la documentació que circula, l'espai necessita ser viscut i contrastat, i per això a mi em sembla que és molt interessant. Primer que hagi passat, i en això ja adopto el compromís que el vostre director, que el director del IRCUM demanava, que és que això no sigui excepcional des de la Direcció General, procurarem que això passi tantes vegades com sigui possible i sigui escaient, perquè ens sembla a tots plegats, tenim la convicció que en tots els àmbits de la rehabilitació del patrimoni i de la seva promoció i del posar a disposició aquest patrimoni de la comunitat per construir identitat, però també per construir futur i progrés, val la pena que aquestes mirades tinguin un element que és essencial i que serà sempre el punt de partida de qualsevol intervenció, que és el rigor. No ens podem permetre, no ens volem permetre desenvolupar una política de gestió del patrimoni que no parteixi de l'absolut respecte al coneixement existent d'aquells elements que volem donar a conèixer. Sense això estaríem fent una altra cosa, no estaríem fent gestió de patrimoni. Per tot això, insisteixo, estem en un bon punt de sortida, en un moment per reflexionar plegats durant aquests dies, per demostrar que és possible veure Sant Climent al MNAC i entendre'l i compartir, com això no nega la possibilitat de gaudir del propi Sant Climent a la pròpia Vall d'Avui, i en aquest sentit aquest exercici que ens proposeu i que ens heu proposat tant des del MNAC com des de l'IRCUM i Artspicte ens sembla, almenys a mi personalment em sembla absolutament necessari, per això ens hi hem implicat i per això volem garantir-vos que en el futur, aquestes, sempre que l'IRCUM identifiqui un element de reflexió, sempre que el MNAC cregui oportú de participar-hi, ser capaç de construir un programa compartit i fer això, parar i reflexionar, que ens sembla que a tots ens convé, perquè els temps presents són temps que conviden això a la reflexió i sobretot a les sinergies, que és un terme tan lleig que de fet vol dir que identificar de cadascú allò en què excel·leix per poder posar-lo al servei d'una causa que puguem identificar com a compartida i ser capaços d'aquesta causa fer-la avançar plegats. Per tot això, jo ho deia abans de començar, el director de l'IRCUM, el que menys interessa segurament a tots els que esteu en aquesta sala més pròpia de disseccions que d'escoltar discursos institucionals, em sembla que el que convé és que ens comencem a treballar, podeu posar a desenvolupar aquest programa tan interessant que s'ha configurat i que tinguem la possibilitat demà o al final de les jornades de valorar-ne quin és el pas següent i què fem per continuar avançant. Moltíssimes gràcies al MNAC per l'acollida, al DIRCUM per l'acollida i a totes les persones que s'han implicat en l'organització, que em sembla absolutament important. Sense elles aquests exercicis són difícils que passin, i molt bona feina a tothom.